Hola, bon dia. Avui hem tingut un dia més fresc que ahir, les màximes han baixat i de fet el cel ha estat molt ennuvolat a primeres hores a gran part del territori, inclús han produït alguns ruixats dèbils a les comarques del sud, com repassarem d'ací un momentet, i hem continuat amb ratxes fortes de vent a les comarques del nord de Castelló, ja no tan fortes com les d'ahir, però al llarg de la matinada hem tornat a tindre registres destacables. Com repassarem en les principals ratxes de vent de mestral registrades, a continuació fem un recull d'aquesta situació respecte a les ratxes més fortes de vent que ens deixava primer la pluja, millor dit, la pluja que hem registrat al llarg de les últimes hores a les comarques del sud de València i a les comarques litorals d'Alacant, com veuen 5 litres per metre quadrat a Gandia, al voltant de 5 a Xeraco, a Torrevieja també voltant de 4 litres per metre quadrat, una Xeresa i a dècimes a Xàbia o a Barx. Pluges dèbils que afectaven este matí les comarques del sud i que encara podrien deixar alguna gota més. El vent, els que els comentàvem, les ratxes que s'han acostat als 100 km per hora en el cas de Xert, 98 concretament, 89 km per hora de vent de ponent a Titaguas, 84 a Toràs, 83 a Atzeneta del Maestrat. La ratxa màxima a Catí ha sigut de 79 km per hora, com veuen, també ratxes fortes a l'interior de València amb aquesta ratxa màxima de 71 km per hora. I és que hem tingut una jornada marcada per aquest fort vent que ja tendís a afluixar, però que ha deixat la mar alterada, com veuran les següents imatges. Imatges de Cullera que ens envia José Luis Cazallas. Es veuen els efectes d'aquest vent que hem tingut al llarg de pràcticament 2 dies, tot que va remetent ha deixat una situació amb mar de fons a bona part del nostre litoral. Veuran a continuació les imatges que ens arriben des de Tavernes, mar ben alterada aquestes primeres hores del matí. Tavernes de la Valldigna, Julio Navarro ens mostrava esta imatge de les ones que es podien veure al litoral del Golf de València, una situació que ha afectat de manera més destacable les comarques del nord i en general també hem de destacar que les ones s'han vist, la situació s'ha vist alterada marítima a les comarques del litoral, en aquest cas imatges de la Falsia, de Xàbia, que ens envia Toni Bolufer. Ja no tenim la mar com una bassa d'oli, com en altres dies en què la situació anticiclònica ha sigut la que manava. Una situació d'anticicló que tornarà al cap de setmana, de fet, torna a l'estabilitat, i a la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat el que cal destacar justament avui és aquesta nuvolositat que afectava l'àrea mediterrània, que ha deixat aquestes precipitacions al nostre sector, a la meitat sud del territori, i en general una situació que ha vingut marcada perquè ha anat escampant al llarg de les hores centrals del dia. Però en l'ampliació de la imatge del Meteosat veurem millor aquesta nuvolositat que afectava la meitat sud del territori. Si ho veuen, tot el cel tapat, cap a les comarques centrals teníem el cel més ras, però hi ha hagut també núvols orogràfics a la zona del sistema ibèric, a sotament del sistema ibèric, donat aquestes fortes ratxes de vent de mestral. Repassem les temperatures mínimes de la nit, unes mínimes que han sigut relativament altes a causa del vent. No hi ha hagut gelades tampoc esta nit, hem tingut 4 graus positius a Castellfort, 4 graus a Sant Joan de Penyagolosa, 6 a Vilafranca o 10 s'han registrat a Onda, Castelló i Vinaròs. A les comarques centrals teníem uns valors que han oscil·lat al voltant dels 11 graus de Xelva o dels 8 d'Utiel, 5 han registrat a Ontinyent i la mínima ha sigut de 12 graus a Gandia, Sagunt o València. I cap a les comarques del sud teníem uns valors que avui quedaven al voltant dels 3 graus al Pinós, dels 6 al terme municipal de Villena, 8 han registrat a Alcoi, 14 a Dénia, 10 a Alacant i 12 a Orihuela. El mapa isobàric previst demà al migdia, què hem d'esperar per al cap de setmana? Que l'anticicló torna en forma de falca, anirà avançant, abraçarà la península ibèrica i torna a l'estabilitat. De fet, hem de dir que el que més destacarà serà que el vent demà torna a reforçar-se amb l'avanç d'aquest anticicló, sobretot a les comarques del nord de Castelló. No serà tan fort com el d'ahir, però en general parlarem d'una situació marcada pel mestral a partir de demà. Avui hem de parlar encara d'aquesta nuvolositat que ha afectat les comarques del sud, que podria deixar algun ruixat puntual de caràcter poc significatiu, un ambient més fresc en general a tot el territori i un vent que ja ha anat encalmant, tot i que encara podrà deixar alguna ratxa moderada a les comarques del nord, ratxa de mestral. Demà reforça el vent, de fet de matinada a les comarques del nord, a mesura que avanci l'anticicló tornarem a tindre vent amestralat, però el dia estarà prou més ras que avui i de fet només tindrem alguns núvols a primeres hores puntuals a les zones del litoral i en general parlarem d'unes temperatures que al litoral poden pujar una miqueta. Els dies següents parlem diumenge d'un dia marcat pel sol igualment, hi ha monotonia en la situació meteorològica, sembla que l'anticicló ha de quedar-se, estarà estacionari els pròxims dies, podran baixar les temperatures diumenge, continuarem amb vent de mestral, però a partir del dilluns el vent ja fluixarà, tindrem una situació de règim variable i fluix de procedència marítima, alguns núvols a la costa, que seria més abundant, sobretot dimarts, un dia més enterbolit, però sense possibilitat de pluja. Es deixem, com sempre, amb un repàs en imatges de les fotografies que ens fan arribar cada dia i que els recordem que poden enviar a l'adreça que veuen oratge@tvmediterraneo.es.